Avui us vull parlar de la següent fúria la golosia. Jo sóc el diable agolut, i amb la meva tentació es poden comptar, oh no, els homes que jo he perdut. Després de deixar en Jeremies, encara amb gana, en Lluquet i en Rovelló arriben a un poblet on hi ha uns pastors que fan safreig. Maria ha de tenir un fill i li busquen un marit. Ara no calen marits per tenir fills. Els temps han canviat. Que feliç serà qui pugui aconseguir Mercè tan preuada. Eh. I diuen que Maria és la donzella més vella de tota la Galilea. Ja ho crec. Tant, sí. mm, I la més santa. Mm. I doncs, com us deia, de tots els barons fadrins de la nissaga de David estan cridats oh. al temple per la gran sacerdota. Ah, i, I allà mateix l'escolliran? Allí mateix. Oh, doncs anem, anem que no féssim tard. Ah, anem. Tot plegat apareix al grup la Marta, que és la promesa d'en Jeremies quan veu en Lluquet el confon per en Jeremies i si vol casar tant sí com no. En Rovelló es pixa de riure, però al final s'aclareix que en Lluquet no és en Jeremies. I és clar, els expliquen que el temple es triarà el marit de Maria, que és qui donarà a llum al fill de Déu. De fet, això és el que ha portat en Lluquet i en Rovelló a anar cap a Orient, amb l'intent de veure la meravella més gran que mai s'hagi obrat damunt la terra. Això és el que van dir a Satanàs. Van ben encaminats. I, és clar, van al temple a veure què passa. Satanàs, Satanàs està molt enfadat perquè tots van cap al temple. Oh, ràbia! Tots se n'hi en van! Més mastúcia és molt més forta i abans no passin a la porta del temple a les meves mans cauran! Però l'Àngel sempre està al cas. D'atura't, humana al el cel, no intentis res que és en va. Primer l'infern es fondrà, ens no bastis ton anel. Puig que de Déu és voler que aquesta donzella pia, mare del redemptor sia, res contra ella has de poder. I després d'un casament sempre ve un bon àpat. Però en el de Josep i Maria, no, que són molt pobres. Els pastors els acompanyen a casa seva cantant per fer una mica de festa i quan els deixen a casa i fan la xerrada a fora ben contents pel nou matrimoni, el dimoni torna a aparèixer i els vol enredar a tots. De fet, Satanàs vol cremar la casa de Josep i Maria. Però la veritat és que fa un pla tan dolent que no cola. Però parlava de la golosia. Els dimonis estan molt enfadats i aprofiten que en Lloquet i en Rovelló dormen al mig del bosc per temptar-los en els somnis. No sé si us he explicat que en Rovelló és un golafre, sempre té gana. I la golosia el tempta amb un serró ple de menjar. I sabeu què passa? Que quan es desperta, penjat en un arbre, hi ha un serró ple de pa i de pernil. De fet, no es desperta perquè ha acabat la son, no! Es desperta perquè sent l'olor del pa i del pernil. Quin un enrovelló! I sabeu què fa, oi? Doncs sí, menjar-s'ho. Ell ho veu així. Calla! De, de qui deu ser aquest serró? Oh, i, i, i sembla que és ben ple. Ui, i, i quina flaire de pernil i de pa del dia! Uf, que sapigués de qui és. Què hi fa aquest pernil aquí a vaga, quan ja tinc una fam que m'aixeca? Això que... Si en tragués una mica... Una miqueta que no s'hi conegués, eh? Oh! Ningú no em veu. Ja. Mmm. Ai, que estendra! Ai, que és, mm. és gustosa, eh? Oh, quin pa més ben torrat! Aquesta mm. no, mica més tampoc no s'hi coneixerà! Oh. Si el llucat em veia, com m'escandalitzaria! Oh. Quan en Lluquet es desperta, en Rovelló, per dissimular, fa veure que té mal de queixal. I com que en Lluquet és de bona fe, el creu, però arriba l'amo del serró. Ha, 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 ara, ara, que no el coneixes? i es munta un embolic que fa por. En Jeremies vol pagar en Rovelló perquè se li ha menjat l'esmorzar i en Rovelló menteix descaradament dient primer que té mal de queixal, després que no ha fet res i després que... És que em pensava que era meu. Com que el meu també era de pan pernil, no m'he pensat que era aquell ja, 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 és que és bo. I així, sí, sí, amb el teu i amb papa paus. El meu què? Ah, el teu esmorzar, no dius que és igual i que això t'ha serrat? Sí, però esclar, jo parlava d'un nen de pa i pernil que vaig menjar una vegada... No, jo era petit i em petjava... Sort que en Lloquet hi posa pau, perquè si no en Jeremies no sé pas què li hagués fet a Manrovelló. Oh, té, això l'està, Jeremies. En Rovelló és un bon bailet. Si no fos que és una mica golafra. I tu no hi tornaràs més, oi? Sí, jo no ho volia fer, però... però, però és que com que, que, que l'he vist, ha estat igual que, que si m'empanyessin. I vet aquí com acaba. Almenys en Rovelló ha pogut menjar una mica. Però calla, Cabela e